Jo crec que podem començar. Benvinguts a la segona jornada dels encontres a Beniardís 2020, a la qual Aina Montferrer Palmer ens parlarà sobre la guerra civil des de la poesia de Vicent Andrés Estellés. Però permeteu-me, abans de començar, de fer-vos una presentació de la nostra conferenciant. Aina Montferrer Palmer és nascuda a Borriana i el seu interès per la nostra llengua i cultura la va portar a cursar els estudis de llicenciatura en Comunicació Audiovisual i grau en Llengua i Literatura Catalanes, el màster en Comunicació Intercultural i Ensenyament de Llengües i també el màster de Professorat. En 2016 finalitzava la seva tesi doctoral amb estudi lingüístic, literari i textual de la poesia de Vicent Andrés Estellés en un marc d'interessos traductològics i didàctics, amb la qual va obtindre la distinció de cum laude i el Premi Extraordinari de Tesi de la Universitat Jaume I de Castelló. Però la seva relació amb la universitat ha continuat més enllà. Així, ha estat lectora de català a la Universitat de São Paulo i des de 2016 compagina la seva dedicació com a professora de l'Escola Oficial d'Idiomes de Castelló amb la de professora associada de la UGI. Montferrer ha publicat diversos articles i comunicacions, entre els quals destaquem per la temàtica que avui ens toca: dibuixar la poesia i comprendre-la, interpretacions en diferents nivells educatius, o Estellés autotraduït, aspectes multilingües i interculturals, ambdós publicats al 2017, i és autora del llibre Vicent Andrés Estellés i la literatura a l'aula, publicat al 2010. A més, la seva faceta com a docent l'ha portat a formar part dels valentubers, és a dir, els youtubers en valencià, i per això el seu canal és una referència per a la preparació de proves de certificació de valencià, com les de la Junta Qualificadora de Coneixements en Valencià i l'Escola Oficial d'Idiomes. Però la seva contribució a la nostra llengua i cultura no s'ha aturat ací, ja que fa tan sols una setmana Aina Palmer, coneguda així en el món musical, ha publicat el seu primer disc, Psicopompa. Tornant als encontres, cal recordar que fa unes setmanes, amb la participació de Vicenç Villatoro, vam veure com la guerra és capaç de construir un confortable jardí a través d'una imatge idealitzada de l'abans, però també com aquesta marca generacions més enllà dels implicats directament en el conflicte bèl·lic, per exemple, amb els processos de migració que genera. Si ja li heu fet un cop d'ull al programa demà, podreu observar que en les properes conferències els escenaris predominants seran les serres i espais agraris de l'extrem sud i nord del País Valencià. Així que avui és el torn de la ciutat, de València, però també és el torn de la poesia, amb el nostre poeta contemporani de referència. Avui toca la guerra a través de la València d'Estellés. I quina millor manera de fer-ho que de la mà de la nostra convidada. Així que... Moltíssimes gràcies per la presentació. És un plaer vindre fins ací a fer una xerrada per a tantíssima gent. Això de vegades vas a un lloc i te trobes que som 5 o 6 persones. O sigui que moltíssimes gràcies per vindre i fer-me veure que el temps que he dedicat a preparar aquest treball podrà gaudir-se, no?, per algú. Bé, s'escolta bé? Se sent bé? Sí. He titulat la meva comunicació La guerra civil a través de les ulleres de Vicent Andrés Estellés. Qui més qui menys... Bé, jo ara llegiré, però si voleu interrompre'm o després fer-me preguntes, encantada. Qui més qui menys ha sentit parlar d'Estellés? Els llibres de text de valencià, els sopars d'Estellés del mes de setembre, les referències intertextuals
els seus poemes en la música actual en valencià, així com algun o altre document audiovisual ressenyable que ens parla del poeta, han fet que el dir estellesià no morguera amb l'apagament del segle XX. Ben al contrari, la seva obra s'ha filtrat per tots els racons de la cultura en valencià. No és d'estranyar si observem com de ben acabat i de ben enfocat estava el producte estellesià, fornit inicialment d'una qualitat poètica excelsa, amb textos que no eren incòmodes per a la censura, a poc es va reconvertir en una potent veu valencianista, just en el moment de transició en què els valencianistes necessitaven referents. Déu els cria i ells s'ajunten. Ho sabien bé Estellés, Joan Fuster, el grup Torre, Ovidi Montllor, Manuel Sánchez Guarner, tota aquella colla d'intel·lectuals que es van agafar de la mà i van catapultar la intel·lectualitat valenciana empenyent-la entre dècades de foscor, fins caure en el renaixement cultural dels 70 i els 80, que va ser possible després del franquisme. D'aleshores ençà, tot ha sigut més fàcil. Estellés afirma que en els seus anys de joventut la seva formació literària és quasi exclusivament en castellà. Ha contat sovint en entrevistes que va descobrir la literatura catalana durant la postguerra, gràcies a un veí de Burjassot que li prestà algun llibre de versos en català, que tenia a la prestatgeria. En paraules seues, em vaig passar la guerra llegint en una andana. Dels escrits memorialístics del poeta rescatem aquest text en què explica alguns records de vida i d'habitatge a Burjassot. Ho llegiré perquè no es veu massa bé i jo tampoc és que siga molt bona recitadora, però... He viscut la meva infantesa a 3 cases de la darrera porció del carrer de l'Obispo Muñoz, abans carrer Nou, aquella que va des de la carretera de Llíria, o com sembla que li varen posar de nom en acabar la guerra, carrer de Navarra, fins al mateix Ajuntament. Al número 82, un primer pis on vaig néixer, després a la planta baixa del número 78 i finalment, en vespres o en plena guerra civil, enfront al número 97, també la planta baixa, que havia estat abans col·legi d'una certa anomenada, dirigit per una estranya senyora Eulàlia, amb una germana seua. Més tard, residència d'una tenebrosa família, la qual freqüentava bastant un orb del meu poble, Vicentet, el de la Pinzell, una dona que venia a caragols, al mercat i que un dia, anant justament al mercat per la voravia d'enfront del forn de Nadalet, va veure a terra un tros del cervell del meu avi. Després, en haver-me casat, vaig viure primerament en un pis vell i gran del carrer Maestro Lope i després en un altre del carrer Josep Carcí, que ha estat la meva última vivenda al poble. En total, 5 cases, totes les estimades pregonament. Però les que recorde més sovint ara, en arribar a les darreries de la meva vida, són la cuina amb un petit finestró, una gran sala del pis on vaig néixer i un racó davant del menjador de la casa següent, on el meu pare buidava els seus sacs de brossa diaris. La humitat pujava com una parra boja per la paret. Jo tenia en una capsa de sabates cucs de seda. El burjassoter conta que els seus primers escrits foren teatrals, encara de xiquet en plena guerra civil. No se'n conserva cap, però ben pront s'estrenaria amb els versos. En les seues memòries també va esmentant algunes lectures concretes i ancorant-les en èpoques determinades de la seva vida. Qui no recorda, a la manera prustiana, l'escena d'un moment en què llegia en un record de lectura increïblement exacte? Per exemple, en el següent fragment de Memòries Animal de Records, que són les memòries d'Estellés, fa servir aquest mecanisme per recordar la lectura de Shakespeare. De fet, Estellés té un poemari que es diu Testimoni d'Horaci, en el qual el protagonista és l'Horaci de Shakespeare, i diu això. La meva devoció per Shakespeare és, si ho pense bé, remota i estranya. El vaig conèixer durant la Guerra Civil d'Espanya. Cada dia havia d'anar a dur un pa o uns pans a uns oncles de la meva mare que eren rics i parlaven castellà. Vivien al carrer Moro Zaid. La meva cosina, que a l'ensems era cosina de la meva mare i neboda per coses de família, el seu pare era oncle de la meva mare i la seva mare era cosina de la meva mare, em va deixar a les mans un volum petit de tapes grogues amb una traducció castellana de Shakespeare feta per Astrana Marín. També em va deixar un volumet semblant de Lope de Vega. Shakespeare em va fascinar. Després vaig llegir uns volums publicats per Prometeo i prologats per Víctor Hugo.
La idea de tindre bones lectures per passar un període d'aïllament és molt actual. Podria ser el de la Guerra Civil o també el que cultiva Baixauli en el seu tuit, Manuel Baixauli en aquest tuit. Que diu: si el coronavirus va de veres, cal anar a les llibreries i proveir-nos de teca per a gaudir del confinament. Una miqueta a la manera de la Guerra Civil, tindre lectures també per a passar el temps, no? D'una manera enriquidora. Sovint se l'ha inclòs a Estellés en l'elenc dels poetes pertanyents al realisme històric. Ha estat sobretot per la referència crua a la misèria de la postguerra i als drames causats per la guerra en les vides quotidianes dels valencians humils, fet que es veu especialment per primera vegada en el llibre de Meravelles, del qual Sanchis Guarner va exclamar: «Heus ací un llibre amerat de valenciania». De valenciania humil, afegiria jo. Estellés fou cap de redacció del periòdic Les Províncies entre 1958 i 1978. Segons contava, l'any 43 o 44 dugué un article a un diari valencià. Li l'acceptaren i li oferiren la possibilitat d'estudiar periodisme a Madrid. Aleshores se n'anà a estudiar a Madrid durant els anys més durs de postguerra. L'any 1945 li publicaren alguns poemes en castellà, un d'ells en la prestigiosa revista Garcilaso. Especialment en els poemaris A mi acorda un dictat i Llibre de Meravelles apareix el record del tren de camí cap a Madrid, que solia traslladar presos i contenir escenes de misèria, imatges que van colpir el poeta, com veurem més endavant. Un exemple de la relació d'Estellés amb el Madrid de la postguerra el trobem en el següent text periodístic d'Estellés. En una secció que tenia a Les Províncies que es deia Lletres de batalla, diu: «Aquest Madrid que de vegades evoca Gonçal Castelló no és aquell Madrid que jo vaig conèixer en plena i amarga postguerra, de precaucions i restriccions de tota mena. L'al·ludeix, és clar, ací i enllà, però el seu Madrid és ja una ciutat sobiranament incòmoda. Augment de la població, dificultats del tràfic, pol·lució...» Després d'haver estudiat periodisme i d'haver fet el servei militar a Navarra, l'any 48 Estellés comença a treballar a Les Províncies. 10 anys després substituirà Martí Domínguez com a redactor en cap arran de l'arbitrària destitució de l'anterior redactor en cap. Martí Domínguez fou destituït arran d'un discurs crític amb el govern franquista pronunciat després de les inundacions de l'any 58, com a discurs de proclamació de la Fallera Major de València, titulat «Valencia la gran silenciada, cuando enmudecen los hombres, hablan las piedras». Anys després, Estellés escriurà el poemari Hora Marítima, dedicat a Martí Domínguez. També en Horacianes, d'alguna manera, honorarà Martí Domínguez pel fet d'atacar a José Ombuena, que era el director del periòdic i l'enemic directe de Martí Domínguez. Fou a començament dels anys 50 quan Estellés començà a assistir a la tertúlia de l'editorial Torre, que es feia a casa de Miquel Adlert. Allí conegué a Joan Fuster i a Manuel Sanchis Guarner. L'any 53 es publicà el primer llibre d'Estellés, dins de la col·lecció L'Espiga de l'editorial Torre, que fou Ciutat a cau d'orella. Posteriorment, aquesta editorial publicà 2 poemaris seus més, La nit, l'any 56, i L'amant de tota la vida, l'any 65. En aquells anys 50, anys encara de postguerra, Estellés treballava de dia en el conservador i hostil ambient del periòdic Les Províncies. Allí conegué... de Les Províncies, mentre que de nit escrivia compulsivament poesia en valencià com a via d'escapament. A la nit, quan tothom descansava des d'algun pis humil del Cap i Casal, tal com declaren nombrosos dels seus poemes dels anys 50 i 60, Estellés llegia i escrivia els seus versos. L'any 55 es casà amb Isabel Lorente i tingueren una filla que morgué l'any 56, amb només 3 mesos de vida. Aquesta mort, juntament amb la del seu avi i els morts de la guerra, el marcaran per a tota la vida. Totes 3 morts ocuparan un espai preeminent en els seus versos, en què la mort es metaforitza de manera excelsa, tal com he desenvolupat en la tesi doctoral. En la tesi ho resumia amb aquestes paraules.
Bé, no sé si vos heu adonat abans que en una de les escenes de la memòria una veïna veu el cervell per terra de l'avi d'Estellers. Aleshores, és que l'avi d'Estellers va morir quan Estellers era molt xicotet, a la boca del forn, era forner, teòricament el va matar un parent seu. Aleshores, aquesta mort el va marcar també a Estellers com una mort de quan ell era xicotet que no acabava d'entendre, però que li va deixar com unes imatges molt fortes. Bé, quant a la mort representada en Estellers i en la biografia, com apareix biogràficament Estellers en els seus versos, jo dic, si es para esment als temes de la representació biogràfica en el vers estellesià, se'n poden distingir fins a 5: la mort, la repressió franquista, l'amor, la infantesa i la història nacional. La mort apareix biografiada segons dos moments, el moment del decés i el posterior soterrament. Trobem poemes que versen sobre la mort d'Ausiàs March, o bé la del mateix Estellers sobre la mort infantil, que és la de la seva filla, o la del fill de Miguel Hernández, que veurem després, i la dels afusellats, dels quals les mares encara esperen a casa, i també en el poemari Ofici permanent a la memòria de Joan Baptista Peset, que fou afusellat a Paterna. Aquest darrer ens serveix per enllaçar amb el segon tema, la repressió, que inclou la referència als exiliats, com en l'Exili d'Ovidi, que és un poemari seu, és que té 130 poemaris publicats a Estellers, o sigui que això no t'ho acabes. I als represaliats interiors, també homenatge, no? A través sobretot del poemari Horacianes. En Estellers destaca la presència de la mort individual, però també de la col·lectiva, en la qual entra en joc la guerra civil. Els morts de la guerra en Estellers formen part de la mort col·lectiva, que de vegades narra de manera individualitzada en personatges concrets de la quotidianitat, com en el cas de les mares que esperen el fill o el marit, que el fill o el marit tornen de la guerra i mai no hi tornaran, o en la referència a personatges afusellats o empresonats. Alfons el Magnànim acaba de publicar, de reeditar Primera Soledat, que és un poemari en castellà que va escriure Estellers durant el dol per la mort de la seva filla. En alguns poemes de Primera Soledat, Estellers es dirigeix a Miguel Hernández. Concretament, en el poema que mostrem tot seguit, Estellers es dirigeix a la seva filla difunta demanant-li que jugui amb el fill, també mort, de Miguel Hernández. Es mostren escenes de decrepitud i de malaltia de l'empresonament de Miguel Hernández després de la guerra, que el va conduir a la mort per tuberculosi. Aprofitant els punts en comú amb el poeta d'Oriola, construeix Estellers una ficció de difunts en què demana a la seva filla que jugui amb el fill de l'Oriolà i que el mateix Miguel Hernández els cuidarà i els contarà històries a la nit. Així doncs, veiem un punt en què es connecta la mort familiar i la mort per la repressió franquista d'una manera sorprenent. Així tenim el poema, que diu, es titula Miguelón Hernández Manresa, que sería el fill que va a morir d'infant de Miguel Hernández, y diu, y fue y se murió, y lo tuvieron que enterrar en una fosa, en el suelo, ¿sabes? Y fíjate lo que padecería su padre, con aquel corazón tan grande y tan hermoso y tan desventurado que tenía, hija. Es para que nunca, por nada de este mundo, digo, de este mundo, riñas con Miguelín, porque yo le conocí así, cuando ya estaba muerto, cuando ya estaba bajo tierra, cuando ya era masa, cuando era un montón casi de arcilla, un grillito pisado. Cuando su padre se agarraba a los barrotes de la reja y los barrotes parecían rayos en sus manos grandes de pastor y de padre, y se echó a llorar como un crío, y si no lo cogen de los sobacos, se cae al suelo, hija, se cae al suelo, se muere entonces. Y quiérelo, hija mía, quiérelo a Miguelín, su padre no dejará que te pase nada malo, y te contará hermosas historias por la noche, a ti y a todos vosotros sentados en unas piedras a su alrededor. Isabelita, hija. Entre les principals característiques de l'estil estellesià hi trobem la presència de llocs concrets, mitjançant antropònims i localitzacions topogràfiques de llocs comuns i humils de la seva època i de la seva ciutat. Quant a l'aparició del topònim concret, sí que trobem una evolució que va des d'un dir més simbòlic en els primers poemaris d'Estellers com Ciutat a cau d'orella, que es va definint més a partir del llibre de Meravelles, que té el conegut i popular No hi havia a València dos amants com nosaltres, i aquest topònim, aquest nom de lloc, s'emmascararà
en els poemaris dels anys 60, com ara Horacianes, disfressat de topònims italians, Roma, Verona, i per a superar la censura. I finalment acabarà marcant d'una manera quasi enciclopèdica cada racó de la geografia valenciana en el mural del País Valencià, que és l'última obra d'Estellés, un conjunt de poemaris molt extens en el qual el topònim, el nom de cada poble, de cada barranc, de cada ciutat valenciana té un protagonisme molt important. Com veurem més endavant, en Estellés són clau la metàfora, la metonímia i els mecanismes de qualificació, d'una originalitat i estil particulars. Observem aquells recursos a partir de fragments en què parla de la guerra i de la postguerra. Veurem com qualifica postguerra i les metonímies de guerra que fa servir Estellés. Algunes altres característiques del dir estellesià són l'espontaneïtat, també la sentenciositat i l'ús de fraseologia popular integrada en els seus poemes. I apareixeran múltiples exemples de fraseologia popular sobre la guerra, fet que constata que la guerra civil va ser un trauma per a tot un país, en termes de psicologia social. El clitxé de la dona que espera l'home o el fill que no ha tornat de la guerra, la persona que mai no parla de la guerra perquè ho considera de mala educació o per por, els afusellaments, etc., són temes que apareixen seguit en els poemaris d'Estellés. Per a preparar-vos aquesta comunicació he utilitzat una metodologia que és la lingüística de corpus. Aleshores, què he fet? Tinc tots els poemaris d'Estellés digitalitzats, que són 130 poemaris, que en total són unes 430.000 paraules, quasi res, i què he fet? He anat escorcollant dins d'aquest poemari perquè Tomàs em va dir t'has de preparar una conferència sobre la Guerra Civil i Estellés. Aleshores no sabia per on començar i vaig començar a buscar el que vos he dit. En tots els poemaris, en les memòries d'Estellés i en el teatre d'Estellés, que són 2 llibres curtets, vaig començar a buscar paraules que em podien conduir a qüestions relacionades amb la guerra. Vaig buscar guerra, postguerra, soldat, bombardeig, front, afusellar, totes aquestes paraules, i a partir d'ahir vaig anar una miqueta estirant el fil per a construir aquesta xerrada i aquest text, no? Aleshores, després de fer això, com que tenim un coneixement profund i extens de l'obra d'Estellés, després de fer una tesi doctoral sobre el poeta i publicar aquests llibres sobre el poeta també, amb aplicacions didàctiques per a l'aula, a partir de la seva poesia, doncs m'he atrevit a relacionar el tema de la guerra civil en el discurs del poeta i periodista de Burjassot i intentar lligar-ho amb la seva biografia i amb com ell interpretava, entenia la guerra civil. Per descomptat és una visió subjectiva meua, però vaja, jo vaig donar pinzellades, idees que podeu després comentar-me, complementar-me, el que siga. Bé, ja hem dit que Estellés afirma que va haver de... no ho hem dit. Estellés afirma que va haver de cremar llibres al pati de sa casa després de la guerra. Tal com s'explica en aquesta AUCA que va publicar l'Acadèmia Valenciana de la Llengua l'any 2013, que era l'any Estellés, ahir hi ha una escena que diu que està el pare d'Estellés tirant els llibres de casa al forn, perquè eren forners. Aleshores, li diu, però pare, per què? I ell diu, per què hem de cremar tots els llibres? I el pare li diu, Vicent, ja saps que han detingut molta gent per tindre llibres prohibits. No vull que passi res. Aleshores, ahí està l'escena recreada, no? Que no sabem tampoc si va ser real o simplement és un tòpic que comenta Estellés. Pot ser veritat o simplement un lloc comú. També s'ha afirmat que el primer que va escriure Estellés fou una obreta de teatre per al front republicà, la qual no ha arribat als nostres dies. Vicent Salvador ha afirmat que Estellés és més metonímic que metafòric, tot al·ludint a la seva manera de dir característica, que més que no, la metàfora completa i simbòlica fa servir el mecanisme de la part pel tot. Un esforç de contigüitat física o lògica que ens situa de manera suggeridora als llocs que el poeta vol. Podríem afirmar que les principals metonímies de la guerra en els versos del burgès soter són els soldats, el front, els perdedors, la postguerra, els afusellaments, el barranc de Carraixet, Joan Baptista Peset, l'Agrogor
dels ossos i dels trens, que és el color que Estellés atribueix a la postguerra. Els morts amuntegats, els bombardejos i també els personatges prototípics, com ara la dona que espera el fill que ha anat al front de dol, però també fins i tot relaciona la guerra civil amb textures clivellades com la d'una rap o la d'un capot arnat. Ell diu, per exemple, un capot de guerra, recorde un capot de la guerra, aquell capot arnat. Si parlem de la guerra civil en els versos d'Estellés, el primer que ens ve al cap és el poema Vora el barranc del Carraixet, publicat per primera vegada l'any 79, que el poeta dedica a Joan Baptista Peset, que molts de vosaltres ja sabreu qui és, i que fou president d'Acció Republicana, cap de cartell del Front Popular a València en les eleccions del 36, metge i que va arribar a ser rector de la Universitat de València. Peset fou afusellat al cementeri de Paterna el 24 de maig de l'any 41. S'afirma que al territori valencià s'afusellaren 2.237 persones, moltes de les quals encara es troben sense identificar en fosses comunes sense catalogar. Com no hem de viure amb un trauma social si tenim les cunetes i els cementeris amb cossos anònims mal soterrats amb dimensions de rècord mundial? I com tot això no s'ha arribat a solucionar i a encarar de manera sistemàtica i des de la justícia històrica després de més de 40 anys de democràcia, que ja n'estan sent més dels que va durar la dictadura? Ho sabeu? Jo no, però... En un article per a la revista de la Universitat de Venècia, Ressenya Iberística, de l'any 2015, vaig parlar de com en la ruralitat espanyola es troba un gran trauma soterrat, davall dels paisatges plans i erms d'horitzons infinits. El dels morts del franquisme, els morts republicans que no han sigut tornats al seu lloc. Eixe espai anacrònic, al que ens transporta l'entorn rural als urbanites o pseudourbanites, amaga morts injustament abandonats, alhora que amaga dinosaures, solitud, ocells, agricultura i ramaderia, entre d'altres. Centrem-nos ara en el poema que Estellés escriu en homenatge a Peset, Vora el barranc del Carraixet. Vos el llig. Vora el barranc del Carraixet hi ha un taronger d'amargues branques. Penja una collita de màrtirs, d'una mort amarada i pobra. Vora el barranc del Carraixet, enterraments de caritat, la funesta llum foradada i les rebentades pupil·les. Vora el barranc del Carraixet, els morts de fredes matinades, els morts de les nits tenebroses, els assassinats de la terra. La llum puja com una bandera, puja la bandera del sol, puja com un puny, com una sang, vora el barranc de Carraixet. Vora el barranc de Carraixet alena un poble, persevera i confia en llibertat dels dies i les banderes. Vora el barranc de Carraixet s'aixeca una barricada, coronada de fals invictes, segellada amb la sang d'un poble. Vora el barranc del Carraixet torna el camí de la lluita. Alliberem la nostra terra de tota mena de traïdors. Pujarà el sol a les murades i mirarem tota la terra alliberada, intensa i nostra, vora el barranc de Carraixet. Bé, el recurs a la repetició del topònim del barranc de Carraixet construeix una mena d'himne als republicans afusellats i a aquests llocs identificables de tots els pobles, parets que amaguen el secret de la nit en què varen ser paredons d'afusellament. Hi havia la metàfora dels afusellats com a fruits del taronger en este poema, amb una integració perfecta entre la valencianitat i la reivindicació. Tot el poema és construït a base d'elements metonímics, tal com és característic de la poesia d'Estellés l'ús de la tècnica de la representació a través de variants, emparentada amb la metonímia. Quant a les principals metàfores sobre la guerra que hem localitzat en l'obra estellesiana, hi ha, per una banda, dos oxímorons, el de guerra i nit, o la guerra com un temps de nit de foscor històrica per una banda, i per l'altra hem localitzat diverses vegades l'oxímoron fer l'amor i fer la guerra, entès d'una manera genèrica en els dos casos. Es tracta de la idea de la guerra universalment com un temps de foscor, de nit, d'ombres, d'allò negatiu de l'ésser humà. Fer l'amor o fer la guerra és un oxímoron en sentit pacifista, que podria relacionar-se amb l'eslògan hippie dels anys 60, tot connectant amb Estellés a través del seu vessant periodístic.
Estellés era periodista, aleshores estava molt al dia en els anys 60 dels moviments de la política internacional, de les guerres, de tot això, i ho anava mesclant amb la seva manera també de pair la guerra civil d'una manera més propera. Bé, relacionat amb la idea de guerra i nit, trobem també la següent cita. Isquerem de la guerra com si fos una cova o foscor. Relacionat amb la idea de la guerra com un tabú social del qual no es parla, trobem el vers «Duíem senyals secrets de la guerra, els callàvem». En relació amb els cossos dels morts de les guerres, trobem l'analogia entre els ofegats i el trauma de la guerra, que ens retorna cossos davall de les pedres. I en un vers Estellés diu «La mar retorna els ofegats, la guerra retornava aquells cossos grossos». També tornem en certes ocasions a la referència a marques de la metralla en arbres, marques que queden sobre l'epidermis arquitectònica, botànica o humana, com a testimonis del conflicte i de la violència viscuda. Concretament a Castelló, que sóc jo soc de Borriana i treballo a Castelló, a la plaça de Tetuán queden restes de metralla d'un bombardeig contra la ciutat durant la Guerra Civil, perpetrat des d'un vaixell atracat al port de Castelló. Impressiona veure com les destrosses s'endinsaren quilòmetres endins en ple centre urbà. I en aquest sentit, un altre vers estellesià és «Una vinya malmesa per la guerra, amb els ceps arrencats». Ens trobem també un altre exemple que podria relacionar-se també amb la guerra marcant elements botànics, no? Que és en un text periodístic de l'any 64 que diu «Els pins van muntanya amunt i amb ells va tota la brisa, com en un romanç antic d'amor i cortesia. Els pins que ferí la guerra a la pau s'obrin aixina. Hi ha parelles, hi ha xiques, hi ha l'ègloga i la família». Ho he anomenat les cicatrius històriques i ara veureu que és un lloc, un mecanisme que utilitza més Estellés. Endemés, la troballa de restes d'armament de la Guerra Civil està molt a l'ordre del dia. Tots els anys es troben no només bales o pistoles de la Guerra Civil, com Estellés refereix quan diu «hi havia ploms de la Guerra Civil, morí la pau», sinó fins i tot bombes sense explotar. Segur que ho heu sentit o ho heu llegit en algun periòdic. Aquest record encara viu i perillós d'un conflicte que va tindre lloc fa més de 80 anys sembla un crit d'auxili final dels morts de les cunetes, demanant digna sepultura amb les últimes raneres que precedeixen l'oblit. Jo ho veig així, almenys, metafòricament. Si busquem a Google les paraules trobar més artefacte explosiu més guerra civil, els resultats són abundants i diversos, fins al punt que els Mossos d'Esquadra, que és el que he posat així, han publicat una guia amb consells de seguretat per si es troba un artefacte explosiu de la Guerra Civil, perquè la gent ho agafa, se ho emporta a casa i ja està. Una granada de mà o el que siga. Pot ser aquestes restes armamentístiques són el record més viu i de més vigència d'aquell conflicte que alguns volen soterrar sense afrontar. També hi trobem el recurs a la sinestèsia, quan Estellés diu una olor de la guerra, de camió i de trinxera, o si voleu, seria també com una metonímia en què només es parla de la part olfactiva d'una realitat. Hi hauria també la somatització en expressions com aquesta. I emmarcar de cap a peus la guerra, com un arrap, com un ferro. O també en un altre vers que diu la guerra fou com un arrap llarguíssim. Són aquestes cicatrius històriques en un arbre, en una façana o en un cos. La idea de la guerra com un arrap que deixa cicatriu per sempre és característica d'Estellés, com la cicatriu que la guerra deixa en els arbres i en les façanes. Ho acabo de dir, ja ho estic llegint. Les runes o les restes d'una guerra que ens permeten no oblidar-la amb el pas del temps. En altres casos trobem una mescla de diversos dels elements esmentats, com en el cas següent, que s'uneix la idea de la guerra com a foscor, com una cova, i el trauma del record de la guerra com un arrap temporal, i diu: de les tristes coves de la guerra, plena d'arraps secrets. Al remat, les possibilitats qualificatives de l'estil estellesià són d'allò més enginyoses. Per exemple, utilitza la guerra com un adjectiu per a qualificar altres coses, no? Com quan diu, mentre puja el dolor com una guerra. Pujar el dolor com una guerra és una metàfora que tots podem entendre, no?
O bé, tenia tot l'horror de la guerra, les guerres li creixien. A propòsit de la paraula guerra en les aparicions que hi trobem a les línies estellesianes, hi destaca la idea de la guerra com una marca profunda. Ja he parlat de la guerra com una rap, assenyalant brutalment per la guerra, jo vaig eixir d'ella. També diu, jo vaig patir la guerra brutalment, la gran dolor. Pel que fa a la segona aparició, que diu, vaig sortir de la guerra assenyalat per la novena sinfonia, diu en un vers. A veure si em podeu ajudar, perquè jo no acabo d'entendre aquesta referència a la novena sinfonia. Podria ser perquè l'escoltava en algun aparell durant la guerra, o pot ser pel to bèl·lic d'aquesta obra musical, que el seu leitmotiv que Beethoven va incloure era el de la trucada de la mort, que feia com els colps, no? El ta-ta-ta-tan, ta-ta-ta-tan. Així mateix, Estellés també rememora escenes concretes de la guerra. Per aquells volts, Estellés era un xiquet encara, quan va ser la Guerra Civil. Estellés era un xiquet encara, tenia entre 12 i 15 anys, i diu, d'infant durant la guerra, per certa carretera, o en un altre vers diu, era un infant i en començar la guerra havia vist el meu poble, o després diu, recorde que a la guerra vàrem anar a Benetússer. Concretament, al llibre de Meravelles rememora un vers en què presencia un bombardeig des de casa de la seva àvia. Diu, recordaré aquella nit de guerra, aquella por molt gran dels bombardejos. I de fet, en un fragment de les seues memòries, Estellés diu, que és el que teniu així, davant de casa la meva àvia hi havia un camp, que era del tio Mena, també parent meu. Un home, en la meva memòria, gran i sanguini, molt bevedor. El tio Mena moltes vegades anava amb un llegonet a treballar el seu camp. De vegades, mig vinclat encara sobre la terra, raonava, deia disbarats, coses gracioses, acudits al meu pare, a la meva àvia, sempre tan seriosa. Hi ha un poema meu, per cert, diu Estellés, on evoca les reminiscències d'una nit de bombardeig a casa de l'àvia. És al llibre de Meravelles. Un dia, per cert, va caure una bomba a espatlles de l'Alqueria i feu un gran clot en la terra d'un camp. Aleshores, l'únic poema del llibre de Meravelles en què hem trobat que parla d'un bombardeig i de morts és un poema anomenat Temps, que és aquest poema que teniu així. N'he agafat un fragment. Diu, batallons de daxars arribaven al poble, amb les fulles verdíssimes. Després d'aquell diumenge va començar la guerra, i va arribar la guerra plena de camions, pistoles i banderes, el foc dels sacrilegis, la sang del pobre sobre l'asfalt. Hijo, me alegraré que al recibo de esta, una guitarra amarga, la guitarra profunda, el pare, dret, al carro la nit del bombardeig. El carro trontollava, nit endins, vers la Bíblia. S'ha mort el pare, ha mort Antònia, ha mort Joan, Maria, ha mort Antònia, ha mort Joan, ha mort el saboner. Flotaven les minetes enceses dins de les tassetes d'oli. Saps qui s'ha mort? Les llargues campanes del meu poble que no s'acaben mai, que es planyen lentament, una guitarra amarga, pouava amargament didals d'aigua d'aljub, un aljub remotíssim, un Pare Nostre per una guitarra amarga, la guitarra profunda, i va repetint aquests motius. Certament, un element metonímic de la guerra que recorden tots aquells que la van viure des d'una visió a peu de carrer o a peu d'hort és la dels bombardejos. En l'escena del bombardeig sempre contrasta la visió panòptica a vista d'ocell de l'aviador, la que ens ensenyen a les pel·lícules nord-americanes de caces, és ixa, amb la visió de la població civil, la que recorden les gens humils. Els bombardejos apareixen en alguns versos del poeta d'Estellés, com quan diu també tarongers, silenci, les nits de bombes i d'espans, silenci. O quan diu que torna els reflectors, les bombes, allò, els espallats. I després diu 10:30 en punt, esclaten bombes que deixaren bombes. En Estellés els bombardejos apareixen dibuixats amb traços metonímics de broxa grossa, tot referint els mots bomba i reflector. Combinats amb una hora establerta,
i l'espant dels espectadors forçosos. No parla dels bombardejos des d'un refugi antiaeri, sinó des de les cases particulars d'un entorn rural, envoltades de tarongers. A Borriana, que és el meu poble, he sentit històries de la gent humil que, quan veien els avions bombardejar, se n'anaven enmig d'un hort i s'estenien a terra fins que passara el perill, tot allunyant-se del nucli urbà. Vegem aquesta darrera cita. Diu: la nit de reflectors i bombes, la mort petita de l'infant. Aquest cas ens remet a la mort de l'infant, ja sabeu que té un significat concret en Estellés per la mort de la seva filla. Aleshores diu que ens recorda a la famosa cançó de Bressol, que és un poema d'Estellés en la nit, que diu: jo tinc una mort petita, meua i ben meua només, que agafa una cançoneta popular valenciana, és la de la meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra, no sé com la dieu així perquè a cada poble canvia, i la subverteix amb la història de la seva mateixa filla, no? En la meva tesi doctoral m'esplaio bastant analitzant les maneres com Estellés metaforitza la mort. Un dels punts clau d'aquesta representació és l'escatologia del cos, del mort o del moribund, com ja heu pogut intuir. Això ho veiem en algunes ocurrències en què hi parla de la mort i de la guerra, Estellés. Heus ací una que recorda a la descomposició dels cossos a les fosses comunes, quan diu: tots els morts de la guerra, desdentats, desfets. Altres coocurrències de mort i de guerra són: tots els morts de la guerra, tots els morts de la terra. O quan diu: es van refer de l'espant de la guerra, d'aquell regne de morts. Es dibuixa la guerra com a regne de morts i observem una aliteració entre guerra i terra, no? També els morts i els presoners són personatges presents en el vers estellesià. Morts, els de la guerra i la postguerra. I en un altre vers diu: entre els captius de la cruel postguerra. Com hem dit al començament i tal com destaca Xavier Bellón, com a característica performativa de la poesia estellesiana, sovint els versos del burgès Soter estan protagonitzats per personatges humils, estereotips d'individus universals, vinculats a una època i a un lloc concret, la humil guerra i la postguerra valenciana, però que tenen un tarannà, un caràcter universal, pel sentiment que evoquen. De fet, Bellón els compara als personatges de Samuel Beckett, a alguns personatges d'Estellés, concretament del Gran Foc dels Garbons. I relacionat amb la guerra, aquests personatges podrien ser el que ja ha eixit de la dona de dol, esta dona que espera al marit o al fill que no torna, també el del soldat i també el del vençut. I ara ho intentarem il·lustrar amb el temps que queda, que tampoc vull bombardejar-vos més del que vos estic bombardejant d'informació. Bé, la figura o el personatge del soldat és recurrent en l'obra d'Estellés, per exemple, i també la de la dona que ha perdut el fill. Diu: era feliç com si anés a la guerra, mirava el fill petit amb orgull. O de la dona que treballa des de la rereguarda per als soldats del front, quan diu que les dones treballaven fent jerseis per als soldats i allò no era vida. Sembla que la imatge del soldat en els versos estellesians està atacada d'un to d'heroïcitat i de joventut seductora que podria tindre influències del cinema bèl·lic de Hollywood. La típica imatge del soldat gentleman, quan diu, per exemple: veien des dels balcons passar els soldats, els amors, les fruites. O quan diu: tots els soldats buscaven dones. I altres escenes típiques de soldats en el camp de batalla, o quan diu, per exemple: per les guerres i pels soldats que tots se ho varen incautar. O quan diu: l'arquitectura memorable, els soldats encenien les fogueres. A la guerra feien cua els soldats. En acabar la guerra, no sé què. I una remor convulsa de soldats, de campament. Referit al personatge del soldat, hi ha un poema en què, amb el recurs de la repetició, construeix, més o menys com fa vora el barranc del Carraixet, hi ha un poema dedicat al soldat que diu: a la guerra se'n va com si fora, i va completant cada vers així. I al final de tot diu: a la guerra se'n va i mai més tornarà. Parlem ara del personatge de la dona de dol, emparentat amb el de la mare patidora valenciana que tant ha parodiat, per exemple, Eugeni Alemany, no? Aquesta mare patidora valenciana, o mare coratge, apareix en un grapat de versos clamant al cel per haver perdut el fill o el marit. Per exemple, quan diu:
No em parlen de la guerra, vaig perdre el fill major. O quan diu el fill que havia mort en el front de Terol. O el marit es va morir en acabar la guerra, de la tristesa amarga. O quan diu perquè el varen matar al front, coses sabudes. És com una mena de frase popular ja, però que ell reprodueix amb els seus personatges en els seus versos. Un altre personatge que podem entreveure és el del vençut. Els vençuts van ser sistemàticament marginats socials. Molts d'ells van ser incapaços de parlar mai més del que havia ocorregut per por al rebuig social propi o dels seus fills. Han ocultat una veritat tan traumàtica, fins i tot fins a la mort en alguns casos. Per exemple, en un vers Estellés diu «La vergonya que li donava haver perdut la guerra». Entre els relats sobre els perdedors també s'ha fet un lloc, el de la dona d'un milicià, que acaba refent la vida amb un nacional, com si res no haguera passat. Curiosament, no es troben relats del cas contrari, d'un home d'una dona republicana que refassa la vida amb una de nacional, no? Amb una dona nacional, de nou, la dona supeditada a l'home. Per exemple, en aquest fragment d'Animal de records, que són les memòries d'Estellés, diu d'aquells dies recorde també una veïna de casa, no aconseguís recordar-ne ni tan sols el nom. Va arribar d'Albacete o d'Utiel, els mesos darrers de la guerra. Parlava castellà, s'havia casat amb un guàrdia de la policia armada, la guapa, crec que es deia aquesta policia. I el va seguir. Els pares d'ella els havien mort al seu poble. Ella, diríem, es trobava sola. En acabar la guerra, el seu marit fou de les primeres persones que varen matar a Paterna, després d'un breu, ràpid judici sumaríssim. El veïnat li havia pres afecte a la xicona. La veig algun dia d'aquells entre plors a casa meua. Dies després la varen veure amb un guàrdia de la policia armada vencedora. Anava al llit amb ell. Passaven les nits junts. Poc després es varen casar. Ell dirigia el trànsit llavors als carrers de València. Ella tornava a ser mestressa de casa, però hi havia en ella, per als qui l'havien conegut abans, alguna cosa amagada, sufocada, no massa païda, com si esperàs l'hora de la seva venjança. Per aquells anys jo llegia Judit, en versió de Villaspesa, i ignore què s'ha fet d'ells. Sempre posa ahí el detall del que estava llegint en aquest moment, no? Quant a la crònica dels vençuts, també volíem destacar un altre fragment, que és com Estellés narra com va passar la postguerra un dels fills de Blasco Ibáñez. Com anem curts de temps, no sé si ho llegiré. Sí? Vinga, va. Diu, a Burjassot vivia d'una manera extremament senzilla, discreta, un fill de Vicent Blasco Ibáñez, al qual deien Màrius. En Màrius, el qual arrossegava malalties capaces d'aturar un tren, mig sec en principi, tuberculós, també es parla, vaig a vostè a saber, de malalties venèries. Portava una vida senzilla i culta. Cada dia anava a llegir-li obres més o menys d'actualitat un amic meu, el marit d'una carnissera que vivia al número 84 d'Obispo Muñoz. Aquest fill de Blasco vivia amb una filla del qui fou gran amic del seu pare, Morote, que va traduir diverses obres del rus i fou també periodista. Màrius dedicava els seus dies, les seues hores, en culte al seu pare. Quan varen traslladar, per cert, les despulles de Blasco des de Mentón, no sé si això ho he escrit bé, Mentón, sí, t'he sentit? Després m'expliqueu el que és, gràcies. Hi havia tensió entre els dos fills, Màrius i l'altre, que ha mort farà un parell d'anys, de nom Siegfried. No hi havia massa acord per a l'operació entre tots dos. Aquest fill de Blasco Ibáñez, un dia que la meua mare anava vestida de clavariesa de la Mare de Déu d'agost, va dar 3 o 4 gentileses a la meua mare, en la casa del meu veí. A la nit, la meua mare ho recordava complaguda. El cert és que durant la guerra el fill de Blasco ho va passar bastant fotut. Jo el recorde en una cua, la seva companya. I en concloure la guerra li varen llevar el cotxe i va estar sotmès a tota mena d'humiliacions. Cada any, en fer-se el combregar dels impedits, el dia de Sant Vicent Ferrer, la casa de Màrius Blasco s'obria de bat a bat, de forma que s'hi veia fins al jardí i allí al centre el bust del seu pare, Vicent Blasco Ibáñez, com en actitud de desafiament. Bé, canviar els noms als carrers també és un acte ideològic de transformació de la representació històrica propi dels canvis de règim i
va ocórrer quan va arribar el franquisme i també després quan va arribar la transició, i això ho veiem reportat en les memòries d'Estellés i en alguns versos d'Estellés. Per exemple, així ràpidament diu: passant d'allí vaig enfilar al carrer de la Morena, que en acabar la guerra va veure substituït el seu nom pel d'un militar i de sempre ha estat un carrer popular. Això en un fragment. I en el següent fragment, que no crec que llegiu, perquè està molt xicotet, a veure si ho puc fer un poquet més gran, però... És que si no, faré un empastre. Ahí, millor. Sí. Diu: la meva mare em contava sovint que ella va presenciar el trasllat de les despulles del cementari vell al nou, l'actual, dels habitants de les tombes, les carretades d'ossos i cranis. El meu avi, aleshores, segons em deien, tenia un forn al carrer de Mendizábal, al qual en acabar la guerra van posar el nom d'un general. Em sembla que des de la Galena, la meva mare, etc. Però era bàsicament per aquest detall. Després, també, no sé si coneixeu del llibre de meravelles el poema Cos mortal, és un poema tot fet de carrers, carrer de Cavallers, la plaça de l'Almoina, que acaba amb el nom del carrer Doncel Luis Felipe García Sánchez, que realment ara és, quin carrer és? L'Avinguda del Port, però ell irònicament li dona el nom a aquests que havien transformat d'esta manera tan absurda, no? Però després també, en un altre moment, ja de transició, quan Estellés és ja la veu del poble, va a visitar Vallada i diu vaig conèixer la plaça Major, a la qual volen posar de nom plaça del País Valencià, és a dir, que veu els dos moviments, cap a un costat i cap a l'altre. Per a Estellés, la guerra i la mort, la guerra és la mort, són els morts. Un altre mecanisme qualificatiu típic d'Estellés és l'ús de la O amb valor conjuntiu, de suma, com en el cas de metonímia següent, quan diu tornaves de la guerra o tornaves dels morts. Estellés és també molt cinematogràfic en algunes escenes, com quan diu que feien tertúlies a Hamburg. La guerra els va estellar la fotografia, de manera que ens imaginem una explosió per una bomba que quarteja un vidre del marc d'una fotografia. La guerra desmembra els records de les famílies, mobles, instantànies i tota mena d'objectes que queden en un estat de semidestrucció molt poetitzable. És gairebé la imatge de qualsevol guerra. Les actuals guerres de Síria o a altres extrems de l'Orient Pròxim ens ofereixen moltes d'aquestes imatges, que immediatament ens interpel·len, com dient-nos: això podria passar-te a tu, a ta casa. Com l'exemple del relat que s'ha fet viral últimament del pare que jugava amb el soroll de les bombes amb la filla i que s'ha viralitzat perquè recorda l'argument de La vida és bella, de Roberto Benigni, no? I l'exemple del perfil, que he posat així, un perfil d'un fotògraf que es diu Ugurgallen i utilitza aquest mecanisme, que és paregut un poc al que fa Estellés en alguns versos. I es tracta d'un mecanisme d'interpel·lació per mitjà del contrast i de l'objecte familiar que intenta dir-nos: podria ser tu, podríeu ser vosaltres. A més, se'ns diu: sou hipòcrites, som hipòcrites, vivint en la nostra bombolla d'esquenes a la realitat de misèria i de guerres. En la guerra, com en la violència, sempre hi ha el perill de la deshumanització, de fer-se immune a les imatges i a les persones amb noms i cognoms. Podríem parlar, com Estellés, de les amables caricatures de la guerra. Pot tindre el sentit que en premsa les caricatures o vinyetistes parodien, els caricaturistes o vinyetistes parodien la guerra i la fan amable, com també podríem comentar així la banalització de la guerra en les pel·lícules americanes i a les xarxes socials i als videojocs. La banalització de la violència. De tant de veure episodis violents deixen de tindre efecte sobre les nostres consciències. També hi ha la idea de la guerra com un element que ho interromp tot, com una destral o punt cronològic que articula totes les quotidianitats d'un país. A partir d'ací, en els textos estellesians, a mode de memorialisme i de fraseologisme popular, és abundant l'expressió cronològica que parteix de la guerra per a marcar el temps, sobretot per a marcar el que va abans i el que va després d'aquest fet traumàtic. Diu, abans de la guerra, o després diu,
Fou després de la guerra quan ens vàrem conèixer, o de vegades amb una certa indeterminació, com quan diu «Eren aquells dies de la guerra, sap? Parle d'aquell cel de guerra». La metàfora de la guerra com un abans i un després a partir de la metàfora de l'ofici de la família és narrat amb certa ironia en este fragment que sí que vull llegir perquè és molt característic. És un fragment de les memòries d'Estellés que Estellés prové d'una família de forners i irònicament parla de la guerra d'aquesta manera, quan diu «Tampoc no sóc massa propens a la malenconia, però davant del pa sí que ho sóc, de propens. Enyore molt aquell pa que es menjava abans de la guerra. Tota relació amb el pa que es menja avui dia no és més que una aberració. Hi havia moltes classes de pa i el pa d'horta era d'una solidesa assaborida perfectament inigualable. Hi havia pa d'elaboracions molt distintes i, a més, en la presentació dels pans hi havia una imaginació senzillament fastuosa. Els rotllos, els paquetets, les vienes, els cardenalets, tot allò se n'ha anat a pacte. Efectivament, en aquest sentit del pa, la guerra la van guanyar els madrilenys igualitaris. Sembla una molt cruel invenció maquiavèlica ideada per Felip V, especialista en aquestes coses i intransigentment instaurada a tota la península. Els madrilenys foren els qui durant la guerra van proposar, ja està vist que van triomfar, el concepte barra, a tota aquella fastuosa teoria de pans que es menjaven a València. Al cap dels anys i de les misterioses insistències i fins i tot resistències, els industrials del pa han seguit una línia igualitària nefasta, sense que el públic mai hi hagi protestat. Tots són barres, insípides, cossos de pa com de goma. Aquests mosquits tampoc no són ja com aquells d'abans de la guerra, desenganyen. Com hem dit abans, el vers estellesià també introdueix el tabú social de no voler parlar de la guerra. No volíem parlar de la guerra, ens parlaven de la guerra i d'endevinar els dies de la guerra que ningú no vol recordar. I en el següent fragment, el regentava un català. El regentava un català, indecisament coix, d'alguna cama. Mai no em parlava de la guerra i m'escoltava amb ulls indulgents, com d'haver-la viscuda i d'haver-la soferta. Una cautela, una prudència, una commiseració, algun distanciament. A les darreries d'aquell mateix agost el vaig veure un dia endiumenjat, de cap a peus, amb el braç creuat a la llargària del pit i el capell a la mà, en un dels actes sobris que commemoraven la participació dels maquis en l'alliberament de França. Més concretament encara, l'hecatombe amarga de la no sé què, que no sé què és això de boca. És significatiu aquest comportament molt típic que ens hem trobat en molts cronistes de la memòria històrica, quan hem intentat atansar-nos a testimonis encara vius, quan l'any 2008 vaig dur a terme un procés de documentació per tal de recuperar la història dels afusellaments dels borrianencs, dels afusellaments a Borriana. El curt documental Celes de memòria soterrada, jo tenia 22 anys. Assessorada per la historiadora del membre del grup de la recerca per a la memòria històrica de Castelló, Teresa Armengot, no podia entendre per què alguns dels fills afusellats no volien parlar-ne, no volien que els entrevistara. I com persones suposadament formades i cultes com l'historiador borrianenc Vicent Abad em van posar seriosos entrebancs per accedir a les informacions d'aquella època. Era inconcebible per a mi, perquè encara no era conscient de la profunditat del trauma a què ens enfrontàvem. Després vaig anar coneixent com molts d'aquests fills d'afusellats i d'empresonats foren carnassa d'un escarni públic local i constant que durà dècades i que els va marcar fins als recents dies de les seues morts. És molt injust, però és així. Aquest aspecte, doncs, també el recull Estellés en el costumisme dels seus poemes, tal com hem estat veient. Passem ara a parlar de la postguerra. La guerra i la postguerra són un continuum en Estellés. No obstant això, es repeteix la idea que ja hem comentat que per a Estellés, com per a molts valencians humils, fou més dura la postguerra que la guerra. Vaig lliurar la pell d'aquella guerra i em feu patir la postguerra. Acabada la guerra, fou allò la postguerra, s'apagaren els riures. I em feu patir la postguerra molt més. No ho hem comentat així encara, però cal dir que l'escriptura és per a Estellés, com un cronista, un acte de recordar, rememorar, pensar, evocar,
enyorar temps passats. Concretament, el temps de la postguerra hi juga un paper clau en els espais narrats en els seus textos. I l'albereda de la postguerra era trista, o bé, eren els anys tristos de la postguerra. En un homenatge que li reten a la Universitat de València, en les seues memòries diu: vaig haver de repetir el que sembla que ja era palès. Per altra banda, en un llibret confegit per mi, llibre de meravelles, vaig haver de dir que per a mi, per experiències pròpies i sense voler, si de cas dogmatitzar, és a dir, generalitzar, fou pitjor el temps de la postguerra que no el de la guerra. Tornem a citar ara un exemple de recórrer a una lectura per marcar un moment temporal concret, ara a propòsit de la postguerra. Els primers anys de la postguerra vaig sentir la necessitat de conèixer una mica més a fons Menéndez Pelayo. Havia llegit abans, durant la guerra, una mena de semblança seua, en un llibre escolar en castellà. Llavors vaig llegir tot el que em va caure a les mans. Un volum confegit a base de fragments seus sobre la història d'Espanya, etc. Va passar al cap d'uns dies, com tantes coses que en aquesta miserable vida nostra. Mai no he tornat a llegir cap cosa de Menéndez Pelayo, no per aversió, sinó perquè mai no n'he tingut cap oportunitat, ni l'he buscada. Em dóna ois. La postguerra, semblantment a la guerra, també és qualificada com una rap, marca corporal indeleble per Estellés. Com he cantat la rap de la postguerra, més que una rap. Aquí havíem de parlar d'Estellés i de la guerra civil, però fent càlculs es pot veure que durant la guerra Estellés tenia entre 12 i 15 anys. No va lluitar, era un xiquet. Va passar la guerra a Burjassot. En conserva records de bombardejos, de lectures, de veïns o de parents i d'alguna escena de soldats. Molt després, ja en democràcia, ha homenatjat els represaliats pel franquisme i s'ha posicionat molt en contra del règim. Però cal fer notar que aquest combatiu no és el d'Estellés durant el franquisme i menys encara el d'Estellés de postguerra. Les sales de cinema també apareixen molt en la repressió estellesiana dels anys valencians de la postguerra. Ho veiem de manera explícita i reiterada al llibre de meravelles, però també en altres versos de la poesia estellesiana, sobretot els escrits en els anys 50 i 60, que és el període en què escriu més la paraula postguerra. Hi ha una certa tendència a qualificar el nom postguerra amb l'adjectiu amarga, l'amarga postguerra, la trista València, quina amarga postguerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. També l'adjectiu trist anirà lligat a la postguerra. L'albereda de la postguerra era trista. Eren els anys tristos de la postguerra. Cert és que la presència de sales de cinema als carrers dels pobles i ciutats valencianes ha anat en decrement pràcticament des dels anys 60, amb l'arribada de la televisió a les llars. Aquest procés s'ha accentuat als anys 90 i 2000, fins al punt que actualment les sales de cinema són quelcom anecdòtic i quasi inexistent als carrers de les nostres ciutats i totalment inexistents als pobles, només reduïbles als centres comercials. Encara es reduiran més en els propers anys, ben probablement. Tanmateix, durant els anys 40 i 50, anar al cinema era segurament la principal afició dels joves valencians. Qui no ha tingut un iaio que li recorda ara que tots els diumenges anaven al cine per 3 pessetes i veien una pel·lícula de l'oest? Durant la postguerra, anys 50 i 60, la poesia d'Estellés era simbolista i sobretot sí que retratava d'una manera magistral el sentiment de postguerra. Alguns adjectius i substantius van en Estellés clarament lligats a la postguerra. Com a substantius hi destaquen els trens, com a adjectius humil, amarg i trist. Com a concepte, l'agrogor. Parla de la humil postguerra valenciana i de l'agrogor dels trens i dels pianos i de tots els objectes de postguerra. Eixa agrogor gairebé fotogràfica pot relacionar-se amb un record vell, com el paper que es fa groc del temps. Emmarcat, groc del temps, a la paret hi havia un text de Verdaguer. Però també amb una brutedat i una foscor de postguerra en què totes les bombetes encara tenien una temperatura de color marcadament càlida. Ho veiem en aquest fragment de la clau que obri tots els panys.
Pensa en el llum més groc que tenen tots els trens que fan el seu viatge de diumenge a la tarda. Un llum groguenc de gens que creuen. Estellés ha sigut el millor cronista de la humil postguerra valenciana, perquè la va viure en les seues carns i amb una certa cruesa, portant una vida de periodista mal pagat i amb moltes hores de treball. Alguns fragments que tracten de manera especialment significativa la postguerra des de les ulleres estellesianes són aquells del coral romput. Ara sou el xiulit del tren, no sé quin és. Dura gens i pecats i esperances i dol, i damunt de les carns unes molles de pa. També dura misèries, coses inconfessables i homes amb aparells ortopèdics i llànties. Arriben en silenci a la ciutat els trens, tristíssims el diumenge, de les gens que no tenen més remei que agafar el tren i viatjar, creuant tota la tarda daurada del diumenge, quan és el tren més brut, apegalós i groc. La postguerra es veu com una època que, per a Estellés, estigué marcada pels viatges en tren, especialment a Madrid, on estudià periodisme. En aquells trens, ben probablement, Estellés va presenciar les cordades de presos polítics que traslladaven d'unes presons a altres en una situació que no podia deixar de recordar la guerra civil i els patiments que havia portat com una ferida encara en carn viva. A més, els trens de l'època, l'abundància de gens humils i carregades de possessions de tota mena devia decorar els vagons d'una manera lúgubre i miserable que va marcar les retines del burgesoter, per tal com retrata els trens travessant de nit o el diumenge a la tarda els camps castellans. El següent fragment ens sembla dels més significatius en el sentit que parla directament de l'obertura d'una fossa comuna. No refereix si la fossa que s'imagina parla conté cossos d'afusellats o simplement de gent molt pobra, que no pot pagar-se una tomba. En tot cas, l'escatologia dels cossos morts, deteriorats i amuntegats, atribueix a aquests versos del coral romput un to tètric i escatològic, que genera sentiments de fàstic en el lector, almenys en mi. De fet, en Estellés és característica la referència metonímica a la mort a partir de l'escatologia del cos del mort, com hem vist abans. És el que deu ocórrer en obrir una fossa, on hi ha enterrats uns quants, els uns damunt dels altres, ja confoses les pols, les despulles, el tros del calcetí i el tros de la tela del taüt, ja ben desfets, dissolts, de manera que apenes s'hi sap que allí hi havia enterrats un infant i un home de 72 anys. I una donzella, només hi ha això, residus que es desfan com la cendra entre els dits, o bé entre les paraules que es diuen cada dia. A banda de tractar la guerra i la postguerra, en altres moments dels seus textos, Estellés s'ocupa de la guerra en majúscules, anònima. La guerra com un fet universal o com a objecte de crònica periodística que, tot i estar relacionat amb la guerra civil per una relació de metonímia, ultrapassa en el seu significat i se sent d'una manera més distant i impersonal. La guerra civil és la nostra guerra, la guerra dels valencians, la guerra en minúscules, la guerra quotidiana, mentre que les altres serien les guerres en majúscules i escrites en altres idiomes, representades en paisatges llunyans. Ja hem vist en aquest sentit l'aparició de la relació entre la guerra i la nit, o guerra i foscor, o cova, que sona universal, així com l'apropiació de l'eslògan hippie en forma d'oxímoron que parla de fer l'amor i no la guerra. Trobem també referències a la guerra des d'un cert existencialisme. Sembla que aquesta manera de dir sorgida de França després de la Segona Guerra Mundial, que era també la manera de Walter Benjamin i d'alguns dels membres de l'Escola de Frankfurt que des dels Estats Units es miraven Europa amb nostàlgia i amb un sentiment intolerable i paralitzant per la barbàrie viscuda, va colpir Estellés. Al remat, aquesta manera d'expressar-se, tan típicament caracteritzada per Sartre o Camus, darrere de la qual s'amaga sempre el leitmotiv segons el qual, després de la Segona Guerra Mundial, ja res no serà igual, Europa ha tocat fons i mai no es podrà entendre ni estimar entre els seus membres. Una guerra que ho marcarà tot, l'avançada de la qual fou la nostra guerra, en la qual els europeus demòcrates no es van voler immissir, deixant a la República Espanyola de la mà dels botxins feixistes. Molts d'ells després se'n penedirien. Per tant, la Guerra Civil Espanyola no deixa de ser, i torna a insistir en el mecanisme,
una metonímia de la Segona Guerra Mundial, per contigüitat, per causa-conseqüència, pràcticament un tauler d'escacs en què els exèrcits nazi i feixista italià es varen poder entrenar i varen poder assajar maniobres, tal com s'explica en el documental Experiment Stuka i que va ocórrer en altres bombardejos durant la Guerra Civil espanyola com ara Guernica o els bombardejos de Barcelona. Amb aquelles fotos en què es veu els soldats alemanys provant les modernes bombes des dels seus cases i després anant a festejar i a estiguar a les platges del sud de Catalunya, tal com avui van a Salou, a Magaluf o a Benidorm, tant és. Al cap i a la fi, la idea que els espanyols som els subalterns dels europeus no ha canviat massa d'aleshores ençà. Però tornem a enfocar-nos. La idea d'aquest cert existencialisme europeista la manifesta com en lloc el burgès Soter en el poema Epístola amb segell d'urgències amb Vicent Ferrer. I diu així: Europa em dol i els dies de la seua tristor. Europa em dol i em dol ben concreta i calenta, com un pa que es fa agre de no portar-lo al forn. No em direu que aquests versos no podrien haver sigut el tuit ideal de qualsevol homenot catalanoparlant per al dia de la consumació del Brexit. Hauria quedat de meravella perquè aquests versos no han perdut ni un àpex d'actualitat. Estellés parla de la guerra en majúscules quan diu «S'acaba la guerra». Quina guerra? La guerra. O d'una idea també universal de guerra santa així. Tenien declarada i pendent la guerra a l'infidel. I més generalitzacions de guerra així. Ho vaig perdre en la guerra. Sempre hi ha alguna guerra. Tots són guerres. Com hem apuntat al principi, el dir popular o fraseològic és típic de l'ideolecte estellesià. En aquest sentit, hi és present la guerra des de la veu popular i fraseològica, per exemple, quan fa servir l'analogia amb la guerra per parlar de quelcom sorollós. Fa un enrenou de guerra. O bé, en un dir convencional, coses de guerra, vostè sap, coses de la guerra, vostè sap. Razonaban aún, hablaban de la guerra, que si esto, que si aquello, i la cita suara esmentada feien l'amor com si feien la guerra, com si feren la guerra. Com hem deixat entreveure en diverses parts d'aquest text, Estellés només insultarà i atacarà els poders fàctics del règim de manera tardana, ben entrada la transició. És cert que en Horacianes, mitjançant l'estratègia de superar la censura o de disfressar els topònims i els antropònims de latinitas, Estellés insulta sobretot José Ombuena, propietari de les províncies i personatge afí al règim. Suetoni cabró, Suetoni zumbort. Tanmateix, no res comparat amb el que fa en valencians que han traït el nostre poble, al mural del País Valencià, en què ataca de manera virulenta a Xavier Casp i a Miquel Adlert, instigadors del blaverisme. Ho fa segurament per quedar bé amb un sector valencianista que l'ha acollit juntament amb els altres com Fuster, Sánchez Warner i Ovidi Montllor per convertir-lo en símbol i messies. Ningú no diria després d'això que Estellés havia estat vora 20 anys sense parlar-se en Fuster, just els anys posteriors al 62, i al combustible per a falles, quan segurament Fuster més a soles se sentiria. També en versos per acompanyar una esperança, poemari bilingüe escrit ben entrats els anys 70, el poeta es mostra com un activista antifranquista. En el pròleg del llibre afirma el següent: aquests poemes escrits en català, com la resta de tota la meva producció, van néixer al fil de les bestials execucions que signà el general Franco, consumades el 27 de setembre de 1975. Van ser les últimes que segellaren amb sang un règim sembrat tot ell de morts tràgiques al llarg i ample de tota la nació. Podrien entendre's així aquests poemes com un homenatge als 3 membres del FRAP i als altres 2 d'ETA, i així, efectivament, van estar publicats en la col·lecció Proa. També un poemari dels darrers anys té un poemari dels darrers anys publicat a Salvador Puigantic, últim condemnat a mort per motius polítics a l'Espanya franquista, executat per mitjà de garrote vil. Dins de la seva escassa obra teatral trobem l'oratori per la mort de Víctor Jara. En aquest oratori trobem referències a les guerres llatinoamericanes dels anys 60, des d'una perspectiva molt a favor d'aquestes revolucions, que s'han convertit en un mite. Per reforçar aquesta tesi, heus ací el vers Armada de preses, altiu el front, amb el cor guerriller.
El fet de dedicar una oratòria a Víctor Jara, símbol de les lluites contra les dictadures llatinoamericanes, a Josep Rivera i Marilyn Monroe, fetitxe sexualitzat des de la perspectiva patriarcal i de la dona com a objecte característica d'Estellés, per ser justes de la immensa majoria d'homes de l'època, aquests referents americans apareixen clarament per influència del seu ofici de periodista, arran del qual Estellés vivia molt en contacte amb l'actualitat internacional, fet que aprofita com a material creatiu i poètic. Citem així un fragment de l'oratòria a Víctor Jara, que diu: «No el varen matar, en puritat, el varen deixar morir, li varen fer tocar la seva guitarra, li varen tallar el començament dels dits, amb els dits mutilats i sagnants el feren seguir tocant la guitarra. No contents amb això, encara li varen tallar les mans i el varen obligar a seguir tocant la guitarra. Així, desagnat, fent sonar la seva guitarra, varen fer morir a Víctor Jara. La sang del poble no és mai en va vessada i fructifica, i arriba a l'estatura de la còlera i de l'arbre. La sang del pobre és la sang més amarga, la que més costa, i fàcilment es vessa damunt l'asfalt impune. La sang del poble mai no demana guerra, és sang inerme, sota la bestiesa antiga de l'espasa. No te'n refies d'aquesta sang que besses. És evident que la feina de periodista afecta de la manera com Estellés veu la guerra i li dona una perspectiva més connectada amb els assumptes internacionals i de l'actualitat de la seva època. La guerra civil queda més com un record d'infantesa i com una mostra de la seva època, com una mostra de trauma present en l'imaginari col·lectiu valencià. Apareix el referent de la guerra a les pel·lícules, per exemple, amb els violins de dol, analogia del so amenaçador dels avions sobrevolant la zona, aquest soroll característic i convencionalitzat com a soroll dels bombardejos. En 20 poemes trobem els violins sinistres vigilen endolats o los violines siniestros vigilan enlutados. També apareix en alguns casos molt puntuals la guerra del Vietnam, innegable referent periodístic i cinematogràfic dels 60. En els versos canteu la guerra del Vietnam i canteu la fam, o una guerra, Laos et podria trencar la pau, o bé pels camins de Corea, entre soldats i pols, els mugrons divertits. Endemés hi ha l'aparició de la idea dels comunicats de guerra i de pau, molt periodística, i de la secció de política internacional. Hi ha la pau dels comunicats de guerra. Per cloure, voldríem quedar-nos amb les següents idees. La primera és que en el mural del País Valencià és en l'obra d'Estellés que més es parla de la guerra civil i de la memòria. És també la seva obra més tardana, escrita en l'època democràtica, en què ell ja s'havia posicionat com a símbol antifranquista i valencianista. La perspectiva antifranquista no aparega en Estellés fins ben entrats els 70. La postguerra és per a Estellés una metonímia de la guerra per relació de contigüitat, causal i cronològica. És el vertader cronista, Estellés, del record de la guerra com la tenen en la memòria aquells valencians que la van viure humilment als pobles, a peu de carrer i des de la seva infantesa. Bombardejos, por, morts, misèria de postguerra. Se'ls ha quedat marcada la fam de la postguerra, tal com aquest poeta metaforitza amb la somatització de la rap, la guerra i la postguerra com una rap que et marquen, no? La ferida cicatritza, però la pell té memòria. Contat i debatut, la guerra civil com a tal, limitada al període 36-39, no és una idea central en la poesia d'Estellés. Des de l'actualitat veiem la qüestió de la recuperació de la memòria com un fet natural, però això no ha sigut així gairebé fins l'arribada de la segona dècada del segle XXI. El trauma social guerra civilista no ha estat tractat explícitament fins fa pocs anys, com ja sabeu. A partir de la transició van començar a aparèixer pel·lícules, com ara El grito del sur Casas Viejas, de Basilio Martín Patino, de l'any 95, i obres plàstiques més explícites sobre la guerra civil. El Guernica fou una peça gairebé única durant moltes dècades pel que fa al tractament del conflicte bèl·lic pels espanyols, no? Va haver de vindre gent de fora, com per exemple Paul Preston, Ian Gibson o Ken Loach, a ajudar-nos a desenterrar el trauma mitjançant la història i l'art. Aleshores, en aquest context, no és gens estrany, en el context de la postguerra que Estellés va viure,
No és gens estrany que Estellés no encarara el conflicte de la Guerra Civil en els seus versos fins als anys de la transició, quan ell ja es considerava una veu de l'esquerra i del valencianisme. Ben al contrari, és un fet totalment previsible, més encara coneixent el tarannà, el caràcter d'aquest poeta, que a diferència d'activistes per la República com van ser Manuel Sanchis Guarner, que fins i tot va dirigir un batalló durant la Guerra Civil, o Carles Salvador, que es va mobilitzar junt amb altres intel·lectuals com Max Sau en una internacional cultural que era l'Aliança d'Intel·lectuals Antifeixistes per la Cultura. Estellés no, Estellés era molt menut durant la guerra i com a adult el seu sustent econòmic va dependre durant llargues dècades del seu humil sou com a redactor a les províncies i no es va posicionar de manera reivindicativa en cap moment. De fet, quan Martí Domínguez es va posar a criticar un poquet el règim per les inundacions i la catàstrofe del 58 i li van tallar el cap, Estellés va substituir Martí Domínguez en el seu càrrec i va seguir. Estellés tenia pànic a perdre el seu lloc de treball en un mitjà tan conservador com aquell i alhora Estellés va substituir silenciosament i connivent el seu amic, ja ho he dit. Probablement no tenia moltes més opcions per mantenir la seva família i per tant només serà a partir del mural del País Valencià i de l'assumpció d'Estellés com a símbol dels valencians i estendard de la transició que assumirà una veu antifranquista i de recuperació de la memòria dels represaliats. I ara sí, moltes gràcies. S'ha fet molt llarg. No? Si voleu comentar alguna cosa o... Vols comentar tu? Estem molt agraïts. Bé, jo crec que ja no cal el micròfon. No? Estem molt agraïts de la teua participació. Gràcies. I